Marco Polo. Hola a tots, avui estem jugant a Marco Polo Clima, una app on els més petits podran interactuar amb els signes del temps i aprendre els trets característics de la meteorologia. De moment l'app només està disponible en castellà i anglès, així que de moment haurem de conformar-nos amb el castellà. Hello. Viento. Temperatura. Clima. I bé, ja ho veieu. Podreu seleccionar tot tipus d'opcions, com per exemple Lluvia. la pluja, La lluvia es un grupo de gotas de agua que caen desde las nubes. Temperatura. també podreu seleccionar diferents temperatures. Nieve. Muy frío. I el vent. Poco viento. Viento. Ventoso. Los anemómetros se usan para medir la velocidad del viento. Per descobrir totes aquestes característiques, podreu seleccionar 3 personatges diferents que teniu aquí a baix a la part inferior esquerra. A nosaltres ens agrada més aquest. Anem a vestir-lo perquè està passant molt de fred. I per exemple ja veieu que teniu tot tipus d'accessoris que podeu incorporar per interactuar amb el personatge. També podreu seleccionar si voleu el dia o la nit. Noche. Temperatura. Anem a provar Lluvia. com seria l'estiu. Calor. Día. Clima. Seleccionem el sol. Soleado. Podeu Los canviar novament el arcoíris se vestit. forman cuando la luz del sol pasa a través de las gotas de lluvia y la humedad del aire. I bé, això seria una mica l'app d'avui. Esperem que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim vídeo.